Ràdio Godella 98.0 i radiogodella.com, la ràdio del poble. Buenos días, comunidad valenciana, países andorranos, toda la galaxia, España, el extranjero. Se parecía, no tiene las mismas letras que el gallego, ¿eh? Tampoco se creas tú que... Palpuquis, parlomeros del poble de Moatro. Cale Barraca. Este és un programa pa ton pare, este és un programa pa ta mare, perquè quasi em pilla llepant-li tota la figa. Cuernut, que eres un cuernut de la vida, en la fila de moros, tacatxes, a rezar l'Ave Maria. Així contem mentires i diguem troles i al final de tot la Mare de Déu sempre acaba molt. Este és un programa pa ton pare, este és un programa pa ta mare, perquè quasi em pilla amorrant i en la figa. Que eres un cuernut de la vida, en la fila de moros, tacatxes, a rezar l'Ave Maria. Contem coses que no són veritat, no burlem de tots igual, o això diguem, busques més que menys, la veritat que em dóna igual. Este és un programa pa ton pare, este és un programa pa ta mare, perquè quasi em pilla amorrada i en la polla. Este és un programa pa ton pare, este és un programa pa ta mare, perquè quasi em pilla. Cale Barraca. Bona vesprada des de Ràdio Godella, República Soviètica de Yavin 4. I una hora menys en Carcaixent. Bé, ja amb la dictadura de la nova generació adaptada i atada ben atada. Adaptat. Res, un nou programa, noves coses espere i veurem. I noves merdes. Com ja vaig dir l'altre dia, l'únic que no canvia és el nostre senyor. El nostre estimat Jordi Coll. Arriba Espanya, dígame. I bé, ja l'altre dia vaig veure jo, antes de començar en notícies, que és el primer que farem, l'altre dia vaig veure jo que en Apunt van a treure altra... O sigui, ho vaig sentir a la ràdio, així, en Ràdio Godella, que van a fer una... En la casa. En la casa. En casa. In the house. Que van a fer una cosa pareguda a Parany, però Parani. més sí, Parani, però ambientada en la Pantanà. Ah. Pantany. Pantani. Te rojo, tio. Marco Pantani. Marco Pantani. Ho va dir un que teu fill? No ho sé, És la qüestió és que motiu de volen fer tipus Chernobyl, saps? De fer en plan equip d'investigació, de tot el xuí, de a veure qui cobra, a veure qui no,
Que a mí me ha llegado la humedad hasta el segundo piso, al balat Que arriba a un mí pan. me ha llegado hasta el entresuelo. coses ¿no? Que per quasi 3 exacte. centímetres no arriba la Mare Déu del poble. Exacte, que el papa anar i el Cira. Que la patrona es mulla els peus. El que- papa que dice, che voy. Que, Che, boy. que vosaltres sou de Sueca i en el meu poble estan esperant vos en escopetes i palos. Che. Però bueno, això, però no sé Che com anirà, no sé viste. com anirà. Una cosa, lo de País Valencià. Hi ha els motius de censura. pot dir. M'heu pillat, m'heu pillat. Pues la setmana passada vaig pillar dos voltes. Però bueno, no para. País no para. Valencià, Com no països està Andorra. la Xus ja, saps? Ai, Ah, que ai. tenim que dir-ho en el to. I País València! Una No, cosa, és yo que- tengo que decir una cosa. Recuerdo pa' mamare. Un saludo desde así, desde Radio Godella, que le fa molta il·lusió. El País Valenciano no existe, pero no sé si no lo sabía. Sí. Ara, I ja per està, països ja està. catalans què tens? No té res. No me viene nada. Vale, no passa res. Tens per veure. Bueno, tirem a notícies, no? Que ja està bé. Sí, anem fora de temps ja, eh? Sí, va, pues tirem a notícies. Vale, toquero, tiro-li. Espera que se me ha bloqueado el teléfono. Pero me la sé. No. Las redes... Espera que me lleve. Las redes le pagan la multa al chico de los pistachos y una empresa le regala un año de producto gratis. Una iniciativa de crowdfunding recauda los 100 euros que le pusieron de sanción por comer pistachos. Hòstia, pues jo sé més segur que... Pues perquè són pistachos, però... Si Libertad para los pistachos, libertad para Perol. Llibertat, pistachos polítics, llibertat. Los pistachos no hacen daño a nadie, solo a quien es alérgico. Ai, pues, això és com la farlopa, Viva no? Perol, Això és com la Pero, farlopa. Perol existís. Jo segur que no me'n recordo el nom, ni... No vaig a dir-lo. Pero que... Pues mira, pues perquè las cositas de aventuras y de trampas por la noche no son legals, pero si no, no li pagarien 1.000, li pagarien més. Però bueno, no té res més que dir, Toquero. No té... No... Home, ja ho ha dit tot Perol, no? Vale, Vaig vinga, a va. dir jo. Pues res, anem a la següent. Un cotxe de la policia cau al port de Vilanova en una actuació contra un botelló. Però... És que no es quedava gel. I ficaren un cotxe. Però què era, la Guàrdia Civil Pareix subaquàtica? No, la Guàrdia Urbana. Sí, Ah, la urbana. Y el coche de la policía como en la portada de Nirvana, pero al revés, ¿eh? Desde dalt... Pareix el xúquer ahí les piragües del balat. I en vez d'agarrar... Està ple de ripio tirat. I en vez d'agarrar bitllets, pues de farlopa. I això aigua d'on és? D'una font, no? Pues de qualsevol sequia. No, però és que pareix un estanc, No, és no, És un verda. estanc, sí, el llepó. És En vez verda. d'agarrar No, gel, és agarrar en el el llepó. port, és en el port. És a ficar, el cotxe de la Guàrdia Urbana de Vilanova i la Geltrú aquest dissabte sota l'aigua del port. Això que són dos pobles. Sí, eh? Com una Ortega i mica. Gasset. I Ramon i Cajal. Claro. Vicent Andrés i Estellers, aquests tres. Tres, eh? No, però sí fica, els agents hi van anar per dissoldre una festa clandestina al port quan el cotxe es va desfrenar i va caure a l'aigua. Ahí És que- sobra un pronom feble, ahí, no? I van anar al port... No. Bueno, pues això Van anar al després, port i van el anar, de les coses catalanes, això que... No, és que avui anem a fer caixa en la gent que mos té que pagar el programa. El programa. Viva la lengua. Pues bueno, Següent. sí. Un brote de coronavirus en la policía local de Valencia deja a 50 agentes fuera de servicio. Hòstia. 50 agents... Jo vull saludar al meu company Manolo, que és policia local en València. Era. No, és. No sé si t'he contagiat o què. És calvo, això sí. Voleu que llisca el... home, sí, tio, Van tots en boina en la foto. Igual Desarrolla, no desarrolla. Paco Cheboy diu, los contagios se produjeron durante un almuerzo entre compañeros. 45 policías están en cuarentena al haber tenido contacto con los positivos. Nosaltres a les 12 de la nit en casa i estos d'almorzar. Claro. Bueno, clar, és que això pilla fora de l'horari. No, però a veure. Estamos Jordi, què vols dir? Voldria dir que ha dit almuerzo y policías, en compte d'almuerzo y policías. Ai... És que, Ja, no? és I que aquí dir almuerzo No és vos van a igual que dir pagar. País Valencià, ja.
Té que entrar ahí algo ya... És que ell viu en castellà. Això són altres èpoques. Sí. Almuerzo entre compañeros, Sí, pero- no entre Ara ja es policías. pot dir. Eran compañeros, coño. Que soy compañero, coño. Però en policies. Sí. Però 50 localetos... I cull... A veure, quants localetos poden haure en València? Pues 50. Mils. Mils. Ah, mils. 60.000? Mils. Mils? Quanta gent viu? Mils. Menys que en Burjassot, que en són 750 i pico milions. Però... No passa res. No sé. O sea, que serà poquet realment, no? Digo yo. Que tampoco es patán, son Exacte, 50. exacte. Són submergibles. en tot 50 no es cas. ningú. Sumergibles, exacte. Se poden enfonar. Pues nada, suerte a los policías locales y la gent que puga que aprofite. Y a Hòstia, veure si passen... hòstia, la Ouija, ha caigut un llibre de Star Wars. Parla de la policia y ha caigut la Bíblia. Bueno, siguiente noticia. Segona, que no te prepara. Puigdemont, ai... Ai. Puigcercós? No, Puigneró. Puigneró qui és? A prisió. Ai, cosí de Puigdemont, Ah, no. no? Ho has dit tu? Época Ramon y Cajal. Claro. Posa en marxa la NASA catalana. La NASA catalana. La NASA catalana. Però com que la NASA Entre cometes, la constel·lació dels satèl·lits, vale. La NASA catalana. que jo crec que és un poc com la revolució dels somriures. Vaig a llevar-me coses de la boca, tio, perquè no puc ni parlar. lleva que... La constel·lació dels satèl·lits, embrió de l'Agència Espacial de Catalunya. Què passa A veure, així? jo ho he... Impulsar un nou sector econòmic d'alt valor afegit, o sigui, anar a veure. Marte a que te reconeguen lo que no t'han reconegut en Brussel·les. O sigui, Bàsicament, o sigui, no? si no O de tenim què va? prou, si no De què tenim va? prou... Que és en plan de que en ¿De qué Brussel·les, van? en Brussel·les no mos volen, mos anem a Mart, no? És utòpic i no. La qüestió és, si hi ha una Barcelona mos dona asco, dos, o sigui, Nueva Barcelona en Pues mos Marte... dona dos ascos. Claro, o si no, la meva hipòtesi és que pel tema del trasbase de l'Ebre, pel tema este que han trobat ara aigua, allí en la lluna, jo crec que volen picar pedra allí o si troben aigua a la mar. Que vaig Però, picar, o si que no, ja lo que anirem a no, si no, el que has dit tu, que Jo- volen jo- fer-se una república ahí en la lluna o en Marte jo, tal, i... jo també tinc alguna que afegir, és semblant de que si ara en Mart no es reconeix la República Catalana de Mart, què passa en Puigdemont? Se'n va a Marte? Ai, se'n va a Venus? Pega a fugir. Que se'n vaig a Mercuri que estarà més calentet, segur. Home, jo sé que els de Marte d'extrema dreta se n'anaran al sol. No sé. Vale, va. Però bueno, que li follen, che. La d'Armengol. A veure... Gol. Armengol, de copas de madrugada en plenas restricciones por el coronavirus. Y fica, el dueño se escudó en su presencia, coño, no saben hablar ya. Qui és ixe? En su presencia para justificar el incumplimiento. A veure, Tu que Armengol, vius allí, ixe qui és? Armengol és una lota que fa de Mallorca. No, és la presidenta... En les illes? Sí, és no, les illes. No, ahí la Salat no va. La qüestió és que Armengol, Perquè que no té és nom de de, ses illes. té nom de medicina, però no, és la presidenta de les Illes Balears, del PSIB, Partido Socialista de les Isles Baleares. I esta dona, pues, en tota la bondat, pues, anava a fer-se uns gin tònics i el veïnat, o sigui, va veure un bar obert i el veïnat denunciava en plan de gestos en què estan oberts. I estava ella. I va anar allí quina autoritat que fora, i arribaren i es trobaren el jefe de premsa i l'Armengol. Hòstia. Que va ser en plan de... La prensa no ha venido porque me la he llevado de copas! Exacte! La qüestió és, això, en el País Valencià, tapia lento, No, que ja ho he dit, que això seran altres temps. Ah, va. Claro, Ara claro, és canviat. nou, Ah, que barraca. ben estat, Bueno, tio, fareu, anem a veure. bueno, jo En el 36 tampoc censuraven tantes coses. com a dictador faré un decret de què es pot dir. El poble valencià hem assolit la llibertat ja. No, la qüestió és... Podem dir- Podríeu dir la terreta. No. Sí. Sí, home. Sí. Claro. La qüestió és, si això passara en el País Valencià, o sigui... Tindria rellevància. No, Però ambienteu-ho, com ha passat en ambienteu-ho. Mallorca, O sigui, no seria un pub. No seria un pub, un Què seria, el cafè, jardí del botànic? No, seria l'escombrera. Ah, vale. Evidentment seria l'escombrera. I no estaria Armengol. Vosaltres ara imagineu-se. Estaria el Mongo. No, però imagineu-se a Ximo Puig en el seu cap de premsa, que serà la peluca, allí Cap de premsa. fent-se clenxes a punta pala,
Dient, es que Morella está cerrada y me quedo a vivir en la escombrera. Y el tecno que ponen aquí, más bueno. Claro, es o- más Uy, duro, mira, es píntameles en diferente. la calma que si vienen... Ahí está. Claro. O si no, I li fica l'alfombra de cama abuela, tequetec. o Enric Morera i la Sèquia en xandall d'Adidas de fa 20 anys i en boineta fent-se clavaes ahí a punta pala com si s'acabara el món. Va, que fem tard. Va, que fent tard, El fent tard, fent dedillo, tard. Bueno, va. va, pues siguiente noticia. Següent notícia. Va jo? No. No. El cava de Requena es dirà... Cava de Requena. Irene Gari. Irene Gari. Vale. això no- O sigui, això al final és... Com... 2 més 2. No, això més sé que me senteix. No. Mira, Por el culo de la Ingo. han rebutjat Altos de Levante, Cava del interior valenciano y Altos requenenses. I, cullo, altos requenenses sona... Jo crec que lo de A partir nazi, Altos Requenenses no recalcava tant com aquí Cava de Requena. Cava de Requena envolta tota Requena. Sí. Cava de Requena és tota Requena. Altos de Requena és l'alt de Requena. No, i però els a mi- raïs que estaven més El amunt. interior... A mi me senteix un poc lo Los que de... más españolables. Levante, Requena No, Levante, però- però no tante. Se'n recordeu quan Canal 9, antes de tancar, Tant de cuidado que se te levante. un any i pico antes, que canviaren de nom a Nou TV, pues me senteix això, tio. O sigui, Canal 9, Nou TV. I quan canviaren a punt? Hòstia, sí? I això sí que va ser... Encara estan actius els de A punt? Va, no, que fem tard. Va, vinga. Va, siguiente notícia. Toca tu. Ara sí que soy yo. Claro. Ara tu. A punt le da luz verde a la nueva temporada de La Alquería Blanca. Impresionant. Ah, pues sí que estan actius, sí. Sí que estan actius, sí. Espera, a veure la foto. Pues los mismos, Sí, els mateixos de sempre. los mismos gilipollas de siempre. Els mateixos. Està tonet, no? Sí, Vale. estan més Si és pixelats que de normal, però bueno. Bueno, pues ya os van a decir, tío. El canal 9 antes era una mierda y ahora también. Amalia, aquí está tu primo, saludos. Pues bé, vamos con... Espera, falta una cosa. ¿Qué falta? Lo de... On aneu el dissabte? Hòstia, sí, el El dissabte. El dissabte. Bueno, el dissabte no anem a l'Estrella de Muerte, però sí que anem a un destructor imperial llamado Centre Octubre, carrer Sant Ferran, València, per si voleu pegar-nos una pallissa allí estarem de bon matí. Que fan... Frente Obrero. Ah, si no saben qui som. Frente Obrero, no. Frente Obrero, això està... Això és pa... Frente Obrero, Eso es para guapos. subnormales. Esto es para gilipollas. Lo del Frente Obrero es para subnormales. El tema está en que sí, anem ahí... Com era lo de frenètica? No. Jo no ho sé, jo arribaré a l'hora Memètica. Memètica. Lo que no sap fer sus organismes. Però a què anem, tio? O sigui, jo sé que el Lord Sid, rei en l'exilio piconem, com us ha dit. Sábado, allà, no sé què... Toqueu-li a esta persona... Sí, mos ha enviat un número. Ah, mos ha enviat un parleu número. en ella, sí. Ah, tenim contacte directe. Sí, Que sí, m'ho no expliquen us lo que és. preocupeu Té que- que el tinglao. Jordi Vale, Coll, pues... el millor tècnic de so, ell. Sí. Del El País millor tècnic de Valencià. so que n'hi ha en els Ara països comentaré. catalans. Vale, Això pues no anem a pot ser. parlar en estos de la memètica, o com ho Mònica. foten. Ja està. Ah, ja està. Ja està. Ja Ja està. està. Hòstia, ràpid, Hola. eh? Hola. Hola. Sí, mira, tu. Mònica? Ah, esteu ahí. Què tal? Mònica la Molt bé. otra o... No, o Mònica. Ah, vale, vale. Mònica otra. otra, eh? Mònica. Amparo. Amparo. Oh, Amparo, jo dic- exactament. Jo dic Ah, bueno, Mònica. sí, diu va. Dic, com Perquè que has dit Mònica? Mònica. Has dit tu Mònica, però jo m'he quedat tot loco, és Que dic, Amparo. Mònica, a mi no me sona. De poc trellat. Sí. Ai, Bé, que... Però bueno, què Pregunta. passa el dissabte? Doncs dissabte jo no organitzo res, sinó que m'han convidat a una cosa que es diu Memètica 2020. Hòstia. Sembla que és la segona trobada d'autors de memes. sí, jo és que t'ha cridat antes i t'ha dit, som del Sí. programa ràdio tal, i jo pensava que tu ho organitzaves tot. Clar, i jo t'he I dit, dic, no, bueno, jo no però- ho organitzo. però- Esta Però- persona però- supermònica. A veure, jo... Clar, però estàs de ponent que Molt ja és algo més del que estem No, però nosaltres. jo tinc entès que Amparo és ponent, veritat? Sí. Sí, vaig a xerrar un rato, a veure què vos conte. Jo sóc bibliotecària de l'ETNO, del Museu Valencià d'Etnologia. Drogaïna, de la bona, enologia Clar pura. que sí. No, en serio, ho dic en serio. Vale, i... O sigui, és que nosaltres anem un poc perduts en el tema, perquè a nosaltres mos digueren no, que vos paguem l'esmorzar i el dinar. I diem, pues collons, Mira pues tu. paga allí. Mos van dir que pa Halloween no pilleu botellón, que m'ho anem al centre octubre. Exacte. Però, Pues res, ja teniu plan. clar, però no sabem ben bé Però hasta de les què va... 12. No sabem ben bé de què va la ponència. A veure, jo sé el següent. Jo sé que la Plataforma per la Llengua organitza per segona vegada la trobada d'autors de memes. Aleshores, si vos han convidat serà perquè feu memes.
Sí, Sí, no? crec que Cale Barraca fa Fem- memes. Algo o fem, som. veritat? No me Molt bé. consta, però sí. Pues han convidat a gent com Xufet, com Valencianismes, com Pim Pam Pum, i ens han convidat a nosaltres, perquè des del 10 de març estem recopilant els memes que parlen del coronavirus. El dia 10 de març veurem un mem on estava Rita alçant el dit i parlant de les falles i pensarem que d'ahir anàvem a treure molt de profit. I no sé, m'he equivocat, perquè això ha durat més del que pensàvem. I res, anem a parlar d'això. Però lo de Rita al Sant del Dit ja fa uns quants anys, no? Bueno, però és positiu. Ah, vale. S'està reciclant tot. Vale, pues... Entonces, dissabte, o sigui, és hora d'esmorzar, però esmorzar de Sueca o del Balat? O sigui, a quina hora és la ponència? Pues saps què? Que ara me fas pensar perquè no sé exactament a quina hora és, però suposo que serà a les 9, així, perquè anem a estar tot el matí. No, pues I no només parlem nosaltres, jo i el meu company Carles, sinó també ve un senyor que es diu Carles López Cerezuelo, que és expert en comunicació multimèdia, Ostres. i que serà el que coordinarà la jornada. Aleshores, que nosaltres parlarem dels memes com a expressió cultural i etnopoètica, i ell parlarà dels memes com a producció o element informatiu. Molt I bé. no sé, Val, i entre tots aprendrem un poc. I qui ho pot veure? Només la gent que fa memes o...? Es gravarà, serà... O serà sols exclusiu per als que fem tampoc us memes. puc ajudar, perquè no tinc ni idea si... No ho saps, no? Bueno, pues... Ahí pues, hauríeu d'haver preguntat... Doneu, a lo en millor plataforma per Mónica, que és llengua. la que organitza, està sentint-nos Exacte, tu pregúntale a Mónica, que segur que ho sap. Mónica, No, Nosaltres- pues, no passa res. De tota manera, nosaltres durem càmera i micro i farem un especial ahí de memètica. Ho retratarem tot, que diguem avui. Molt Exacte. bé. I si mostrarem a Francesc Mira, pues Li farem mirar. li preguntarem per la tercera via a veure què passa. Bueno, Amparo... Tenéis que tenir contacte directe en la biblioteca. Perfecte. Molt bé. Pues bueno, Amparo, moltes gràcies i ens veiem el dissabte, val? Molt bé, te vegem. Vale, Vinga, que vaig bé. Adéu. Adéu. I que m'ha vingut ara al cap. Algú sap què hòsties està fent ara Greta Thunberg o com està el plau? Pues no sé, consulta sus redes sociales, no lo comparte todo. A lo mejor está estudiando una carrera ya, o sea, ha crecido la niña y está estudiando, no tiene tiempo para tanto activismo, ¿no? Fuertes fronteras, yonkis de corbata que promocionan mañanas. El Paus. Un saludo para todos los magdaleneros de Castellón, que van con el rollo, la caña y dan la volteta. Sí señor, Tombatosal, Pato Gumbao, Grapa, que parecen los nombres del Señor de los Anillos, pero bueno, ellos se flipan. Oye, una cosita, que huelen a cuero, lo saben hasta en Lima, en el Perú, los de Castellón. Saludos revolucionarios ahí, para la Magdalena. De barraca, un pet de traca, no sé, está claro. ¡Ay! ¡Ay, qué gracia! Aguanta màquina, com el text és que és mate, és mate, tots estos, és mate. Cale Barraca, un programa que ni el pelotazo de porchinos. Hola, buenas tardes. Gasolineras Mazo, de Alcira. ¿Se me siente? Sí, Hola. te se escucha. Se te siente y se te huele todavía, chaval. Te oyo muy bien. Se nota, Pero se siente, yo- el Zamo está presente. Hostia, me acabo de dar cuenta de una cosa. ¿Qué pasa? ¿Según que separéis el PP y Cale Barraca? En las nuevas qué? generaciones. ¡Que las dos tienen nuevas generaciones!
Hostia, qué fill de puta, ya la he tenido. Ja m'ho l'han xivat. Es que el rey en el exilio mos ha fet spoiler. Está así el jefe, está darrere la cámara, el jefe. ¿Qué tal? Pues estaba frente a l'asco, anava a sopar, però dic, va, vinga, vaig a Que- amargar-me un poc l'existència. Que gana dir-te que avui tens especial carrusel vomitivo, veritat? A repartir castaña, Ahí, repartiendo la nana. Ritmo e insulto. Pues bueno, ¿qué nos traes? Dale al play. No m'ho ficar musiqueta de carrusel? Sí. Atenció, perquè arranca Carrusel Vomitivo. Avui, especial ciències. Un estudi de la Universitat de Wichita confirma que Beteta de la Fúmiga i el germà normal de Me llamo él són la mateixa persona. ¡Calvo! Triple punch. Per l'hora seva... L'Universitat d'Ontinyent ha descobert l'efecte 10.000. Atenció a l'efecte 10.000. És un efecte òptic produït per la il·luminació dels concerts de música en valencià que fa que des de l'escenari les xiquetes de 16 sembla que tenen 29. ¡Oh! Universidad d'Ontinyent, más Ontinyent que nunca. ¡Toma, Dolzaina! ¿Cómo te queremos? Dolzaina style. L'Antella High School Music Institute ha demostrat que Apunt i Canal 9 són la mateixa merda, però és millor que morir-se. La NASA de Massanassa confirma que Eugeni Alemany y Carolina Ferre son dos planetoides en órbita alrededor de Pepiu de Castellar. Hostia, espera. Estamos. Estos dos... Dime. Estos dos, no sé quin any va ser, que feren les campanades en Apunt. Jo crec que passarà com en Los Simpson, que arribarà el 2000 y dirán, ¡oh no, ha ocurrido! Y se derretirán, y serán robots. Bueno, va, seguim, que si no... Eduard Porés ha vuelto a pasar. A veure, però on estava? Un estudi de l'Escola d'Adults de Sueca copiat d'un altre estudi, que es copia d'un altre estudi, que es copia d'un altre, que es inventar, ha plegat a la conclusió que el suecanisme no copia. Va con Tarantino, homenatges. Universitat de Glasgow. No, la William Wallace. Atenció, que ara vaig a fer un estudi de veres, eh? Este no m'així de la polla, este és de veres. Atenció a l'estudi. Un estudi del barri de Benimaclet costa 600 euros al mes de lloguer. I cuyo, però ara no van a regular. Un estudi? Pues jo conec gent que la matrícula le costa més. Atenció, està també. La fallera major del Peric informa. El planeta està en risc. Gran xoc, en risc. Si Maria Bradelo i la Tessa se posen a badallar en el mateix temps, es pot produir un esgarro de l'espacio-tiempo i acabar en la humanitat. No, pareixen els forats del nas del Picorenco. Jo crec que si la Maria Bradelo cau de morros, s'acaba l'Albufera. Fa un bocoll ahí, fa un forat, un cràter, que s'acabó. I ja per acabar, una des de l'espai del telescopio Hubble. Es diu Hubble o Hubble o... Sí, dona igual, o Batiste. Això que esta vaig a acabar i vaig a fer-la, va quedar poètica i bonica de veres, perquè esta a mi m'ha pregat el cor. El telescope Hubble ha descobert que vist des d'un terrat, un disc despencat és igual o pitjor que una merda del meu gat. Vale, pues. ¡Poeta! I vosaltres, tots els putos progres valencianistes ficant cites d'estellers. Esteu poc aviats, som els normals. Així és que l'actual és més bo. Jo tinc un estudi de fa mitja hora. Jo tinc un estellers estender d'això, però no fa feina. Que tengo aquí colgado. La Universitat del Bar del Pol diu que la placeta de la gasolinera de Godella fa olor a semen. Actualitat. Si quieres, vas y lo ¡Vamos! Que es per una garrofera. ¡Vamos! No había, bueno, bonico. No había albalat dos idiotes com vosaltres. Vais al carrer i participa. O recobren la su normalitat. Bueno, bonico, jo me'n vaig a sopar. Vinga, la farlopa sempre teua. Que vaig a ver, vamos. És bonda. Vinga. Vale. La indemnización que se pactó fue una indemnización en diferido y como fue una indemnización en diferido, en forma efectivamente
de simulación o de lo que hubiera sido en diferido en partes de lo que antes era una retribución, tenía que tener la retención a la seguridad social. Es que si no hubiera sido... Ahora se habla mucho de pagos que no tienen retenciones a la seguridad social, ¿verdad? Pues aquí se quiso hacer como hay que hacerlo. Cale Barraca, un programa que ni el pelotazo de porchinos. Chinchen, ni hao bu hao. Mao Mao Chungi, da hao Chungi. Nali Bali, Nali Beijing, na. Du yao kwai kwai chu, chu guo fa guo ben yu. Yao wei qian kwai di, wo shi ni no, da se mao, tu bu yi yang. Dime quién corta el bacalao. ¿Y quién armó todo el tinglao? Desde la China hasta Macao, mi buen amigo Mao Mao, para que sepan quién es Mao, la Guardia Roja comulgao. Hola? Hola? Estem en directe? Hola? Hola, hola. Hola, Kaixo! Héctor, com va? Hola. Ça va? Qui sou? Qui som? Som la gestora de la Cale Barraca. Le llamamos el hormiguero. Molt bé. ¿Sabes lo que quiero? M'ha tocat el premi, eh? Los asecadores de la radio, mos diuen. Molt bé, molt bé. Com estàs? Bé, pues regular. Regular per què? Això com és? Regular, pues perquè he passat una gran part de la meva vida damunt d'un escenari i ara no puc. Eres un relativista? Totalment. La mare que va. Estem preparats per relativistes en este programa? ¿Pel què? Això no censura, no? No censura. No, li preguntava al presentador. El estar presentat no és relatiu. A veure, tenim a les víctimes civiles, al seu frontman, en concret, no? Sí, això pareix, de moment sí. Què vol dir això? Arribaran més? Més frontmans? Pues no crec. No, i sobretot... No lo tenim prou, no? Poquets i bons, que ningú diga. Exactament. Ja n'hi ha massa. Quina és la posició editorial de les víctimes civiles respecte al panorama actual, en general? És pregunta fàcil, esta, eh? Després venen les difícils. Pues res, jo què sé, més opinió, més por, més merda, més diners, més paro... Més droga, menys droga... Més droga... De tot lo bo més. De tot lo bo que ens està passant encara mos passa poc. A veure, vaya any per a les víctimes civiles, no? A veure, traguéreu en Xener un disc, un EP. Un EP digital, sí. De 4 cançons. De 4. Bones totes. No, una està mig maleïda, però bé. Això és la bona! Solo como gramo otros. I què passa? O sea, anàreu a Sevilla i el presentareu en febrer. Y perdió su silla. Bueno, jo què sé, és que, no sé... A tu te va vinguent tot un poc, no? Vull dir, sí, anarem a Sevilla i anarem a Madrid, també. Arribarem a anar a Madrid, també. Hòstia. Sí, això... Ayuso City. Això en febrer, que ja pareix com si fora, pues, no sé, l'any... Claro, perquè vos durà un mes, o inclús 3 setmanes, el traure un disc i tocar-lo per ahí un poc, un EP, en este cas. A veure, el que passa que ja d'eixe disc, 2 videoclips ja els havíem presentat feia temps, era tot més bé una qüestió logística, el problema nostre... I aquestes cançons realment ja les tocàveu abans? Sí. Llavors, era un tràmit un poquet el traure-les, però evidentment vam triar el millor moment. Sí, perquè comenceu a rodar i de fet vos pilla el confinament en el disc que acaba de traure i en la gent escoltant-lo encara.
Sí. A veure, no sé si molta gent el va escoltar. Home, Sí, home, clar. Sí, que teniu lo Va menos plenar un lo seques menos de 3.000 sueca i pico sobrava. la que més. Que sí. Quin puto desastre. No, home, no! Pitjor està el València! Si vas al Panico. Sempre, home, això ho pots dir sempre. Ara el nou estadi, va. Sí, ara va. Això ja fa 20 anys. Ara va. I el tema és que vos pilla el confinament, vos fot d'alguna manera, però després sou els primers, bueno, jo crec que sou els primers d'Espanya sencera que feu concerts en la desescalada. O com va estar això? Sí, va vindre la secta en directo, correcto. Sí, pues bé, pues... Van a Ferreras ahí que se apoyan la barra del 16 toneladas casi la tomba para acabar. Esto es música. Diu, ¿quieres que te ponga un chuletón? Ai, pues Isina, com ho has contat, vull dir, mos van cridar de 16 tonelades, que és un local que sempre s'ha portat molt bé amb nosaltres, que anaven a fer un concert perquè estaven a punt de morir-se, que ara ja no sé com han d'estar, vull dir, ja... Que l'enterro va ser la setmana passada. Tenien tots. Exactament. I van fer, pues sí, 4 concerts en 2 dies amb els col·legues de Cuello, i és curiós, però sí, era encara un moment d'esperança, de, bueno, pues tal, jo què sé, pues poquet a poquet, tal... Sí, de fet, m'han dit que tinguereu esperança el primer passe que fareu el primer dia, i el segon dia perdereu l'esperança ja. Vist el panorama allí en les 16 tonelades. M'han dit. El segon dia vam fer un primer concert molt bo, i el de per la nit ja va vindre una gent ahí que no m'ho coneixem massa. Sí, anaven tots rapats i no sé què, sí. Sí, pareixien com mig redesquins de l'Atlètic de Bilbao. Serien d'Arranxueca. Sí, feien d'estes torres humanes, no? Bueno, bé... Primos hermanos. Unos d'abús de atres, que si ho arriben a veure per la tele... Exactament, sí, no, la tele ja no estava. I després, bueno, heu seguit fent concerts en el panorama este de incertesa de anem a un pueblo... Bueno, feu concerts privats? Sí, mig privats, en llocs menuts, i després què vam fer també? I fa 2 setmanes vam tocar en la Casa de la Mar. Exacte, sí, perquè jo havia vist per ahí que vosaltres havíeu dit ja tots els concerts de 2020 i 2021... A fer la mà. Prohibit. Ja no se fan. Ja no se fan, I crec que va ser al cap de, bueno, molt poc, diguereu, anem a fer-ne un, no? Això què ha passat? Com ho van cridar, no n'hi havia més maig. Vull dir, és que és pràcticament l'únic lloc que tenen una programació continuada i que deixen veure a la gent mentre estàs fent el concert, perquè això és un altre gran... Vale, o sigui que ara més o menys, o sigui, seguiu fent concerts, no? No crec que fem més en 2020. Però si es fera el festival 2021-2022, actuaríeu, però la meva pregunta és, si immolaríeu, me faríeu aquest favor d'immolar-se allí? De nosaltres? Sí, si jo puig amb vosaltres, si voleu, jo me fique por la mi... Si voleu me fique perdigons i dinamita. Por la mi immolable. Jo què sé, que s'immolen altres, que s'immolen horchata sausiste. També té raó. No, però això se van immolar, ja. Això se van immolar. Això sí, per això... Es van granissar. Clar. O... Sí, no ho sé. Viano va dir, y se marchó. A su Marco le llamó granissar. Y a su droga le llamó a fer la mà. O sigui que, de moment, esteu en l'EP de l'auge de l'extrema pereza, llançat, i teniu un disc pendent? O això m'ho he inventat jo ara? Sí, tenim un disc pendent que intentarem entrar a gravar ara en Nadal, que es diu Ciencia y Obediencia, i del qual, pues, de les 4 cançons que vam treure en gener, 3 entrarien. I aquella que estàvem parlant abans, això va fora? Quina? Sí, la Maleïda va fora. La Maleïda cançó, això va fora, no? I després pues, algunes de les cançons que hem anat, que vam tocar en tonelades i tal, pues, també entrarien. Però... I es diu Ciencia y Obediencia. Ciencia y Obediencia. Y violencia burocrática. Y violencia. Que si és andalús de Ciencia y Obediencia, Guillo. Exactament. Vale, pues jo és que em pensava que l'auge de l'extrema pereza anava a ampliar-se a tot un disco. No, ja està. Jo som molt grupi de vosaltres, però... O sigui que si fora un cafè seria un tallat. Exactament. I l'altre un cafè en llet.
Vale, o sigui que de moment ara mateix esteu cada un a lo seu, no? Dels 5 que sou. Bueno, perquè a tot això no ho hem dit, sou un grup de què? De què? D'expressió popular. Sí, no? Fet aposta per gent que va molt per el Carmen el divendres per l'esprà, no? Home. Més o menys. A veure, això no ho acabo d'entendre jo. Què passa en el Carmen? Que és que fora del Carmen ningú se droga. Home, no, clar que mos droguem, però mos voldrien drogar en el Carmen i mos droguem on podem. Què collons, home? Són gent que volen estar en la pomada de la creativitat. Es que estos chicos Clar, és que en el tienen Carmen ja 22 realment ara no passa... Vull dir, bueno, no Són sé. de sueques, que et van de poble i tenen zona blava. Ja, vale. Ai, el Carmen, mare de Déu. El Carmen. Ja no lo que era. Ja no. Ara només està ple d'espectres, perquè ja no n'hi ha ni turistes ni ningú. Jo és que visc en el Carmen. Reneu quin clau. Ah, va! Ho ha dit aposta, el cabró. Jo vaig darrere d'ells. Colló, vale. Jo soc un sabueso. Te persiguen los detectives. Tu te les has totes. Anem a fer un test. Los que quiques. Héctor, sorpresa, anem a fer un test. Vinga, pim-pam. Com es diu? El test de la valencianía, l'actualitat... El test... Vas a ser víctima víctima d'un test. Vale, molt bé. Vale, va ràpid i anem mesclant les preguntes i... Anem en puto orden. Vale, va. Ley y orden. Coquero. ¿Ya va? Espera, que se me ha borrado. Espera, vale, va. ¿Ya? ¿Pechuga o pollo? Mestre. ¿Mestre? Mestre. Té que ser ràpid, la resposta és lliure. Pechuga o pollo, va, ràpid. ¿Pollo o chivato? ¿Com? ¿Pollo o chivato? Pollo o chivato. Va, ràpid. Té que ser express, subconsciente. Muerte al chivato, viva el ladrón. Venga. Vale, ¿al Cheps o Portland? Al Cheps. ¿Speed o cocaïna? 50 euros. No, mig pa 4, lo normal. Otro. ¿De festa hasta les 6 o hasta les 12? Hasta les 6, va. Va, Òscar Trabolleres o de festa en Falleres? ¿Canal 9 o la Estrella de la Muerte? Lluís Llach. ¿Fairy o el Fari? Fairy. Niños... Operació Fairy. ¿Niños del Sudán o bote de Dixan? Tubos de pasta dental. ¿Ruta dels esmorzars o ruta del bacalao? Bacalao portugués, tío. Bacalao per almorzar. ¿España 2000 o Barcelona 92? Barcelona 92, València 0. ¿Díaz Ayuso o Díaz Cepán? Díaz Cepán. Galileo Galilei o la Escombrera? Galileo Galilei. ¿Cine de barro o entre barris? La mostra de València, de la Mediterránea. ¿Es mejor eso o es mejor morirse? Tampoco es mejor morirse. ¿Es mejor Miki Núñez o es mejor morirse? ¿Miki Núñez? Sí. ¿Y quién es el de un sionista. Jo no he arribat a... Morirse. No he arribat a... Habla catalán en la intimidad. Bueno, va. Rajola. Santiago Seguro o Cultura Segura? Santiago Bernabéu. ¿Gasoil o gasolina? Els germans Gasol. ¿Secta panca o arran sueca? Panca. Eduard Forés... Sionista, pancatalanista. Eduard Forés, chofer no, de... Espera. Eduard Forés o cigarro al revés? Ambdues. ¿Artur Mas o Artur Caravan? Sempre Caravan. Donald Trump o Joe Biden? Hillary. ¿Donald Trump o Darth Vader? Sempre Luis Aragonés. ¿Toque de queda o toque de queta? Ai, els toquets. Mare, ja mos queda poc ja d'això, no? ¿La Comunidad Valenciana o la del Anillo? Plaza del País Valencià. ¿Cantante al coche o suicidio por la noche? Una rere de l'altra, evidentment. Assemblea Antifa o Somalí mort als 2 anys? Soma què? Somalí mort als 2 anys. Mercadona o Hipercor? Bon preu. ¿Víctimas civiles o Asociación de Víctimas de ETA? ¿Ahora qué? Obrim pas, tío. Rita Barberà o Rafael Carra?
Rafaela. Rafaela. Rita Barberà li fem una cançó en el pròxim disc. Ben-Hur o El procés? Hòstia, tio, ja. Que dura més, que dura més. Sí, joder, ya me queda ya poca gasolina, ¿En qué te adors antes? ¿Primado Rage o vivir en el Rage? Eduardo Bosca. Pau Piconenco o Barra Durani? Pau Piconenco encara no s'ha mort. ¿L'alquería blanca o negra? Blanca y dulce cocaína. Defiéndeme tú. ¿Gasolina o gasoil? Esa ja l'hem dit. No. Pero da igual. Ah, no? Ah, vale. Ah, sí que l'han dit. Sí, Però dona igual, per si cas. ¿Gasolina o gasoil? Germans Gasol. ¿Petróleo o petróleo? Petróleo. Un 8 i mig. Un 10. No, un 8 i mig. 8 i mig. I Manu Chao? Eugeni Alemany o Eugeni Alemany? Eugeni Alemany o Eugeni Alemany? Eugeni Alemany o Manu Chao Chao molt bé Alemany. quasi tots els programes que fa. Hòstia. Conyo. Això ja és tindre el cap en terra. Ja. Però este encara millor, està posant-se encara millor. Però què veus? Feia teatre. Però què veus? Xavi Castillo, hòstia. No, però, Héctor, què veus? El de Agafa'm si pots? O agárramela si pots. Però no és la mamà. És que t'imagine com la naranja mecànica en el suix enganxats a ell, uno ficant en sprint, i tu ahí, ¡no! I Eugeni Alemany de fondo. Però bueno, ¿Ya? Sí, ja està. M'ha ficat nerviós. Sí. Héctor, te deixem estar. Sí, molt bé. És molt fa tard. Molt bé. Escolta, jo també me'n vaig a jugar a bàsquet, ale. Ale. Pues Vinga, un abraç. Vinga, igualment, fes bonda. Au, sinvergüences. Ciao, tu, guapo. Jo me'n vaig a pixar i torne. Menos bromes en el coronavirus, que la meva filla està en Madrid i no sé si podrà tornar. Així que si suspenen les falles, se foteu, que per fer-se farlopa i gin tònics i pegar 4 petardades, això ho fet tots els diumenges allà en el tir de Colom. I que per culpa d'esta tonteria, la meva sogra està mala i en la farmàcia no queda frenador. Com esteu, maleïts mortals? Soc Friso, l'emperador de l'univers. Vull saludar a tots els oients de Cale Barraca. I no oblideu seguir a la pàgina de fans de Boda de Drac o vos mataré a tots. Que soy Lucre, que tengo el coronavirus. Y ahora ya lo tenéis vosotros también, hijos de puta. Hola, Cale Barraca. Soc Lisi, el pianista de Pedro Muertos. Una pregunta, una consulta. Què penseu? Aviam, jo em vull fer un tatuatge d'Obrint Pas i no sé què ho simbolitzaria millor. Un pollo de farlopa o una dolçaina? Vale, muchas gracias de antebrazo. Per anar a pillar-li un camello falta posar-se la mascarilla. Tinguera jo el forn que tens a 5 cases en el poble, tinguera jo aquest fornet, mamma mia, otro gallo cantaria. Pues si vols jo t'envio un àudio i el fiques. No sé si aquestes coses es pot fer. O si pots t'enviar un vídeo i el fiques, el que vulguis. Cale Barraca, un programa que ni el pelotazo de porchinos. And now to honor America, especially the brave men and women serving our nation in the Persian Gulf and throughout the world, please join in the singing of our national anthem. The anthem will be followed by a flyover of F-16 jets from the 56th Tactical Training Wing at MacDill Air Force Base and will be performed by the Florida Orchestra under the direction of Maestro Yaha Ling and sung by Grammy Award winner Bakura.
Dimas, dígame. Hola, buenas tardes. Hola, buenas tardes. Buenas tardes, desde Wichita, Kansas. Frutas Miralles. Contents l'almacén. El almacén a rebosar de taronges. Com el tens? Com el tens? Que... Este qui era? Bueno, bon fre, ¿eh? Bon vespre. Se me hacen de categoría que estic així en U i t'import de puta mare. Bueno, vinc a parlar-vos així jo de les eleccions. Parla. Presentes nova secció, ¿no? En Cale Barraca. Sí. Presenta, dimos un poco. Demian, corresponsal en Washington. Corresponsal de Cale Barraca en Washington, D.C. Hoy desde Wichita me llamo Damián. Un placer a todos. Igualmente. Damian. I què diuen per allí? Pues mira, estem clavats en el procés d'eleccions i com sé que a vosaltres vos agrada molt el bàsquet i està tot molt relacionat amb els Estats Units, pues dic, vinc a parlar-vos així un poquet de los candidatos a les eleccions. Són eleccions allà dalt. Però si ja havia guanyat l'Ebron James, no? LeBron James ara el que guanya té que lluitar contra LeBron James per l'anillo final, l'anillo del poder del Señor de los Anillos. Exacte. Hòstia limpia, no? Bueno, Demian, què mos dus? Estem tallant temes. No passa res, home. No és que si mos agrada molt tallar. Sí, no passa res, jo vos entenc. Bueno, primer n'hi ha dos candidats, que són l'establishment que diuen els americans. El Rubio? El Rubio peluquín, el Donald Trump, que diu el Nicolás. I Pau Codina. I Joe Biden, segons Libertad Digital, alias el manoseador. Hòstia. Ojo, perquè ha trobat un titular molt bonico que diu lo següent. El candidato demócrata a la presidencia de Estados Unidos es un manoseador y un enfermo, un obseso de olisquear cuellos, mejillas, cabellos de mujeres y sobre todo de niñas. Ey, pues si tocara la dolçaina seria com el Chironés. Ojo, Ojo, si tocara la dolçaina, ojo. Però lo més fort de tot és... Però ix és el negre? Eixe no, el negre és un altre, para ix és Baldo, que no t'enteres. El lema de campanya és obrim pas cap a la presidència? Correcte. Però Joe Biden té totes les papeletes de que, ojo, que és catòlic i en cas d'eixir president, l'altre president catòlic va acabar molt mal. No sé si se'n recordeu vosaltres una vesprada en Dallas, un tir al cap a algú. Sí. Vale, sí. Sí, el Tennessee. El Tennessee, correcte. Després tenim pel Partit Verd, no a Pau Codina, que ha perdut les primàries, sinó a un tal Howe Hawkins. I tampoc ha guanyat el partit futbol. Stephen Hawkins? Howe Hawkins, pues sí, germà de Stephen Hawking, correcte. Això no és una pel·lícula de... També anaven caire de rodes. Este no van caire de rodes, este van tac-a-tac. Que és de 3PO. Damià, tira avant. Els vuelos en Estats Units no són al gemelo ni fan copetes de mistela, sinó que deixen presentar-se als Estats Units. Este té 70 anys, Biden ne té 77, Trump ne té 75, bueno, que són uns putos vuelos. Hòstia, i tu que estàs ahí, en Washington, i sé que ha eixit en la pel·lícula de Borat, en la nova? Sí, No feu spoilers, Sí, Baldoví. I és de veritat, m'han dit. Sí, ix era alcalde de Nova York. Fa de pederasta i resulta que és un pederasta, no? Sí, Ixe és el que va fer que caiguen les Torres Gemeles, això no ho saps. Ah, no. Pues Ixe va pactar amb Bin Laden perquè volia fer-se famós i diu, pues com no em coneix ni el tato, anem a fer que caiga això, ja està. Ah, bueno, pues si a víctimes civiles li fa falta un dolçaina, que nosaltres ens ficarem en contacte en el Hasta l'Amazon Prime ha arribat, el tio. Volia fer-se famós. Després tenim al Kanye West, que és raro que no estiga mort encara perquè és negre i és rapero i en Estats Units... Ixe no és el fanàtic de la NBA? No. No, ixe és Drake, o com li diguen. Pues total, que el Kanye West no s'ha mort encara, raro, perquè és negre i és rapero, que en Estats Units s'estira molt. Ahí me mataran un altre. ¿Un altre? El pan nuestro de cada día en Estats Units. Pues, Black Lives Matter, Always. No, bueno, jo que estava pensant... No, jo estava pensant que el canvi d'hora en Estats Units seria en plan de son las 9 en Washington y un negro menos en... En Tallahassee. Un negro menos en Tallahassee. No volia dir-ho, però bueno, ja ho he dit. I després tenim un candidat molt graciós, que és un tal Darío Hunter, del Partit Progressista, que este té més nom d'estudiant de Virginia Tech, que decideix un dia agarrar una K-47 i liar-se a tirs, però que té una vida molt curiosa, la veritat. Darío H. Darío Hunter. Ojo, perquè su madre es afroamericana y su padre es iraní chií. Té nom d'anar a la divisa. Total, que antes era musulmà i ara s'ha fet judío. Ara s'ha fet judío i és rabino con son pare de Cristo.
Ai, con son pare de Krusty. Son pare de Cristo no sé ni qui és. Hòstia, el Revino, que eixi a la ràdio. I son pare de Cristo, un colom. I damunt és abiertamente gay, ojo. Ojo Darío Hunter, que jo crec que en San Francisco pot haver molts boig. No, però, bueno, en San Francisco diuen que és la ciutat més oberta que n'hi ha, no? Sí, és City Grace Friendly de USA. La Benimaclet estadounidense. I després... Digues. No, se anava a preguntar-te què més. De Shot Square. Després tenim a partits socialistes que també se presenten, ojo, en els Estats Units n'hi ha socialistes i comunistes que decideixen presentar-se a les eleccions i són valents ahí. Dimas Vázquez i Peter Sánchez. Però ojo als noms, perquè està el Partido Socialismo y Liberación, el Partido Socialista de los Trabajadores, que se presenta una tal Kennedy, que no sé si és família dels Kennedy o no. I el Frente Obrero. I el Frente Popular de Judea també se presenta. Hòstia! Quasi, El PACMA, no? El PACMA no. Colló, però n'hi ha un altre partit molt curiós que se diu Pan i Rosas. Què va? Que presenta com a vicepresident a l'Adri de Carcaixent, el que cantava de que vale tanta rosa. Sí, president. I és l'himne que... Si el president vol ficar l'himne dels Estats Units, és Rosas i Espinas. De que vale tanta flor, el hogar de los valientes. Tanto Ruiz, señor... Pues sí, se presenta vicepresident, veus? Hòstia. Pues... Digues. I en el partido de l'Aliança de Lima, o de l'Aliança Seques, que és un tal Rocky de la Fuente, ojo, Rocky de la Fuente, té nom de típic mexicano que vota la valla i que se fica un nom nord-americà per fer creure que és de Washington però que en realitat és de Tijuana, saps el que vull dir? Tenim un minut. Un minut? Pues pregunteu lo que vulgueu sobre les eleccions, que jo he estat informant així en gordos i pelirrojos. L'almacén el tinc a reposar de taronges, creïlles, tomàquets, tot productes de la terra, de primera qualitat. I tu qui creus que guanya? Ahí en Estats Units. Jo, a mi m'agradaria que eixira Kanye West. Tu diràs, per què? Perquè me falta veure com assassinen a un president dels Estats Units en directe. En persona. Bueno, pero entonces... no havia nascut. Entonces, Damià, que m'ho tenim que anar. Entonces, tu dius qui? Kanye West. Vale. Kanye West. Ho tindrem en compte i veurem què passa, perquè és que me sa mal però tenim que anar-nos-en. Perfecte, n'hi ha toque de queda. Sí, avui podríem explicar-ho, que Miquel ha fet una secció que duia des de començar la temporada. Des del primer programa. I la farem, pues bueno... I la farem ja per la nova temporada. Sí. La qüestió era fer-la, perquè els d'Acció Cultural mos convidaren el dissabte i ja mos esmorzar, però ja està. Bueno, nos vemos la semana que ve, més. I pitjor. Recuerdos a tota la família. Con paciencia y una caña. Puta España.